Hola a totes i a tots, sóc el Marc i en aquest vídeo m'agradaria parlar sobre per què cal anar a votar a les properes eleccions europees per canviar aquesta Europa que no ens agrada però en la que ens hi juguem el nostre futur. La Unió Europea té el seu origen en la voluntat de diferents països europeus de deixar enrere les guerres i de portar a través dels intercanvis comercials i de la diplomàcia una nova era de pau i de llibertat a Europa. Aquesta unió, al llarg dels anys, ha anat avançant en el terreny econòmic i també en el terreny polític, creant una Europa més unida, més integrada. Tanmateix, això ho ha fet amb greus mancances de caràcter democràtic i amb greus problemes de disseny institucional. Això porta molts problemes que estem pagant avui en dia. El principal problema de la Unió Europea és que és una unió d'estats, en els quals els estats és qui pren les decisions més importants. Els organismes com el Parlament Europeu, que representen el conjunt dels ciutadans de la Unió Europea, no tenen ni tan sols iniciativa legislativa, és a dir, tenen poc poder. Són els estats i els estats més poderosos els que acaben decidint el rumb de la Unió Europea. Aquesta unió presonera dels estats sovint decideix en funció dels interessos de les grans corporacions, del capital financer i no a favor dels interessos de les classes populars. Davant d'aquesta Europa dels estats, nosaltres proposem una Europa dels pobles, que apropi les decisions a la ciutadania i que es democratitzi profundament. Davant d'aquesta Europa del capital, nosaltres proposem una Europa socialista, que miri per la gent, que posi les persones al centre. Davant d'aquesta Europa insensible al patiment, nosaltres proposem una Europa que s'obri al món i que no sigui una Europa fortalesa, sinó una Europa acollidora i on el dret d'asil sigui respectat. Nosaltres volem una Unió Europea que lluiti contra el canvi climàtic, una Unió Europea feminista, una Unió Europea antifeixista, una Unió Europea que defensi els drets de les persones LGTBI. I per tant, si volem que aquest model d'Europa sigui mai una realitat, hem de dir la nostra i hem de participar d'aquestes eleccions. I als països catalans l'opció que representa aquest model d'Europa es diu Esquerra Republicana i ara Repúbliques.